teu avi tenia un bigoti llarg i blanc i el sucava en cervesa tèbia en tavernes dels Alps. Els matins les teves tietes baixen a banyar-se a una platja escenari de la Segona Guerra Mundial. Dona estrangera. Sona Rosa, tenc 14 anys i faig segon d'ESO a l'Institut Maria Àngels Cardona. I la nostra tutora, a principi de curs, ens va proposar, abans si volíem formar part del projecte de la parella lingüística, i la veritat és que em va fer bastantes ganes poder mostrar català a una persona que no és d'aquí, que és de fora, i que a la vegada que li mostrava xerrar català, ell me podia mostrar la seva cultura i altres costums de la seva terra. Ell és en Jay, és la meva parella lingüística, ens coneixem des de l'any passat, des de primer, però enguany és quan ens hem conegut més a fons i finalment hem estat amics. I hem anat a una obra de teatre amb els Pirates, que van anar tots els de parella lingüística, que va estar molt bé. I en Jay, estic molt contenta d'ell perquè ens fa riure molt i mos mostra un pot d'inglès també quan li ve bé. Sol vermell es pon entre les branques d'un bonsai. I'm from England, London. I was born on 29th of March 1995. And I've been here for 5 years. The thing I like most about Menorca is are the beaches and the sunny weather. And my friends here at the school, here's my Maria Ángeles Cardona. Hola, jo som en Jay, tinc 14 anys i fa 4 o 5 anys que vinc aquí. I a principi de curs, na Tònia m'ha venit a cercar per saber si volia fer una parella lingüística amb la Rosa i no sabia si fer-lo o no, i vaig anar un par de dies i m'ho estava bé i al final i ara em sé més de xerrar català. I que estic content de saber més català perquè m'ajuda més a la signatura. I des que he vingut aquí he provat més coses de català i... Sona Sílvia i tenc 13 anys. Faig segona en el Maria Àngels Cardona i a principi de curs la tutora, na Celeste i jo, ens va proposar fer el programa de pares lingüístiques i vam decidir anar a veure què era i abans si volien anar o no. I vam anar, que ens va agradar perquè na Celeste i jo érem amigues i sempre xerràvem en castellà i jo li volia mostrar xerrar en català a na Celeste perquè no li anava molt bé i ho volia mostrar-li xerrar millor. I ja xerrar més en català i ell en sap més, i la tutora ho nota, i jo crec que ens ha millorat a les dues, i ens contant coses, i va anar també a una obra de teatre, i jo crec que està molt bé aquest programa perquè ha ajudat a la Celeste i jo em sent molt bé perquè l'he ajudat a aconseguir una cosa que ella no li anava molt bé. Treballem amb ulla en les aigües del Rin. I jo soc la Celeste, la parella lingüística de la Sílvia, i a jo també m'ha agradat molt. Al principi no vaig estar del tot d'acord, però ja vam veure, ara farem una excursió, i hem anat a sobre el teatre Les Pirates, va estar molt bé i va ser en català. I no vaig entendre del tot, però vaig intentar. Jo vivia a la capital, Córdoba, i no,
hi havia platges i el més bonic de Menorca són les platges. I bé, jo soc d'Argentina i visc aquí de fa 5 anys. I entre la set i pujo en un tramvia groc, passejo entre obres del barroc, em perdo en la terra.